Hola, benvinguts. Bon dia. Què tal? Doncs benvinguts a Cal Vila, Vilamorgades. Qui vingui a Vilamorgades doncs, trobarà una manera de viticultura basada en els fonaments que es basava la nostra àvia, el nostre pare. Bueno, hem arribat a Vilamorgades a mig matí, hem conegut el Carles i llavors ens ha fet una miqueta d'explicació de què es dedicava a la casa i hem fet una petita visita a les finques que tenim per aquí a la vora i ens ha explicat com feien el cultiu, quin sistema tenien i després ens ha ensenyat el sistema de producció, que és totalment manual i molt casolà, i es veu tot molt natural. O sigui, jo m'he sentit part de casa seva. O sigui, fer el procés amb ell i veure com ho fa és com si ho fes amb el meu avi o amb la meva iaia, amb qui fos, buah, mira, ara posa el cava aquí i treu el gas, ara posa la xapa. Tots els moments així com més casolans és el que més m'ha agradat. I saber que tot ho fan manualment. Doncs després, amb el tast, nosaltres creiem que els caves que nosaltres fem són caves per menjar, són caves per fer el vermut i com que ho creiem, doncs ho fem. I tenim una manera de fer el tast on ho maridem amb caves i fumats, productes de mar, on hi trobem salmó fumat, brandar de bacallà, anxoves, boquerons. Hem fet un maridatge de caves i fumats esplèndid, la veritat és que molt bé. Amb unes vistes meravelloses. Unes vistes meravelloses que tenim aquí del Penedès i Vilafranca. Per nosaltres fer país doncs, és ajudar-nos amb els que tenim més a prop, consumim tot el nostre menjar que després fem aquí amb el maridatge, fem amb el pa del poble, tenim una manera de treballar durant l'any doncs, que també ens anem ajudant i això entenem que una manera de fer país és aproximar-te amb el que tens al voltant i confiar amb el que ens rodeja.